Hola, Ricard. Nada, he venido aquí al taller del Bosque, a tu Makerspace, a que nos presentes un poco cómo es tu espacio, ¿vale? Entonces, a ver, cuéntanos desde cuándo está funcionando este espacio. Vam inaugurar el 7 d'abril del 2017, però prèviament ens dedicàvem a oferir el nostre servei, que és el tema de les manualitats. Estem dins del món de les belles arts i les manualitats i ho tenim enfocat amb el tema d'educació mediambiental. Llavors tenim una combinació i el que fem és fer l'educació mediambiental a través de les arts plàstiques i les manualitats. Quasi tot el que fem, sobretot quan ens dediquem als menors d'edats, als infants, ho fem amb material reutilitzat. I el nostre objectiu és fomentar el tema de la reutilització de materials i vam decidir de no només fer-ho de manera nòmada, sinó de poder tenir un espai propi on poder treballar amb millors eines, millors recursos, i aquí estic jo per assessorar i ajudar amb tot el que calgui. I tenim aquest petit espai on podeu treballar amb qualsevol tipus de material i amb qualsevol idea que us passi pel cap amb el tema de la reutilització. Fantástico. ¿Y de dónde sale la iniciativa? ¿Quién y cómo gestiona el espacio? La iniciativa neix d'observar la societat, no? I observar el planeta. Nosaltres som molt conscients que si volem seguir convivint en aquest planeta que estem habitant, cal respectar-lo i no ho estem fent. Els adults de vegades estem molt contaminats i costa de fer entendre algunes coses, i llavors vam decidir que el més fàcil era treballar l'arrel, i l'arrel són la canalla. Llavors intentem inculcar tots aquests valors que a més poden ser una filosofia de vida. ¿Y es una iniciativa purament privada o té recolzament públic? No hi ha recolzament públic, hi ha poquetes subvencions a les que intentem esgarrapar i a vegades cauen i a vegades no. És un negoci amb ànim de lucre i ens dediquem a això professionalment. I quins serveis es poden trobar aquí? Això funciona també com a makerspace? Pot venir una persona a fer servir l'espai tot i que sigui analògic? Tot i que sigui analògic, no deixa de ser un espai on aquí pots deixar anar la teva creativitat, o per necessitats o per oci, per passar-ho bé, utilitzant tots els recursos que ofereix el taller del Bosc i recolzant-te en mi si és necessari. Pues muy bien. ¿Y quieres añadir alguna cosa, compartir alguna cosa más del proyecto, de cómo funciona el espacio? Bueno, esteu convidats a visitar-nos sempre que vulgueu, de tant en tant fem portes obertes. Res, intentar que sigueu conscients de que cal respectar el planeta i nosaltres us podem ajudar a fer-ho. Fantàstic. Doncs vinga, moltes gràcies i convidem a tothom a que vingui a conèixer-ho. Salut.